Bon dia, vilatanes i vilatans. Avui, des de l'indret més alt de la nostra vila, la plaça de Capdevila. Una plaça plena d'història i de records i que molts de nosaltres portem l'esperit de Capdevila en el nostre cor. Una plaça que ha sofert canvis des de l'època romana a l'època medieval, amb la construcció del seu castell i les muralles de defensa. Al segle XVII s'enderroca el castell i es passa a anomenar-se Plaça Nova, però al segle XIX s'enderroca la torre del castell pel seu mal estat i és en el segle XX que es construeix un dipòsit d'aigua per abastir d'aigua a la nostra vila. Per què us expliquem això? Perquè aquest dimecres vam presentar el projecte d'arranjament de la plaça. Aquesta proposta va ser la guanyadora dels pressupostos participatius del 2023 a través de la plataforma decidim.guissona.cat. Al llarg d'aquests 4 darrers anys s'han anat fent intervencions principalment en l'augment de lluminositat i també en l'increment de neteja de la plaça. És en aquesta nova proposta que es pretén fer 3 intervencions. Una primera fase serà la millora i nivellament del paviment amb la supressió de barreres arquitectòniques. Una segona fase, la millora dels elements de la plaça, com la jardineria, el parc infantil i els bancs. I la tercera, que es farà conjuntament amb els propietaris i propietàries dels habitatges, és el tractament cromàtic de les façanes. Tenim pendents algunes qüestions que s'han d'acabar de decidir, com per exemple el dipòsit de l'aigua o també les pilones d'entrada pels veïns i veïnes. La proposta d'execució d'aquestes primera i segona fase serà el 2023 i la tercera el primer trimestre del 2024. També en aquesta mateixa reunió vam parlar de la seguretat de la plaça. Un agraïment a totes les persones que hi vàreu assistir. Aquest divendres hem tingut una reunió amb l'Associació de Promotors i Constructors de Catalunya. En aquesta reunió hi vam assistir l'alcaldia, l'arquitecte municipal i la tècnica de secretaria amb un únic objectiu: descriu la situació de Guissona i exposar les possibilitats per desenvolupar nous habitatges des de totes les perspectives, en sòl ja urbanitzat i en sòl per desenvolupar urbanísticament. L'Ajuntament de Guissona ha presentat als promotors totes aquestes possibilitats per fer de Guissona un lloc atractiu per a realitzar noves promocions d'habitatge. Desitgem que aquesta segona reunió que hem tingut avui tingui els seus efectes. En aquests moments tenim 3 línies obertes de treball pel que fa als habitatges. La dels promotors i constructors, les negociacions amb l'Institut Català del Sòl Incasòl de la Generalitat de Catalunya per fomentar la compra i rehabilitació d'habitatges existents i també amb els constructors i promotors locals. Preparem-nos del 2 al 7 de maig a Guissona per realitzar la campanya de recollida i visualització de residus a la plaça Bellpla en el marc de la campanya Let's Clean Up Europe. Perquè Let's Clean Up Europe és una acció per conscienciar-nos sobre la quantitat de residus que llancem de forma incontrolada a la natura i promoure accions de sensibilització a través de la recollida d'aquests residus abocats il·legalment als camins de Guissona, al torrent del Passarell, a la Font de l'Estany, al camí de Tapioles i altres. Sabíeu que l'any 2022 vam recollir 500 quilos, mitja tona d'escombraries durant aquesta setmana? Animeu-vos a participar-hi. Endavant! Aquest dimecres ens vam reunir els membres de la gestió d'aigües de la Segarra, el GAS, organisme que depèn del Consell Comarcal de la Segarra, per aprovar una connexió d'emergència per a algunes poblacions degut al problema d'abastiment d'aigua que tenen actualment. Les poblacions són les que veieu en la següent imatge. També se'ns va comunicar l'autorització per part de la Cuenca Hidrogràfica de l'Ebro, la CHE, per fer la connexió definitiva al Segarra-Garrigues, fet, com ja sabeu, abaratillar el preu de la compra d'aigua en alta. Però degut al període de sequera que estem tenint i per veure com evoluciona, aquesta connexió segurament serà a l'octubre d'aquest 2023. Aquest proper dimarts, 2 de maig, a les 6 de la tarda, farem un ple municipal on, entre altres qüestions, es farà el sorteig per a les meses de les eleccions del 28 de maig. Es modificaran algunes ordenances fiscals i també unes modificacions en l'oferta d'ocupació pública. Com bé sabeu, el ple està retransmès en directe pel canal YouTube del nostre Ajuntament. Res més, que gaudiu d'aquest darrer i llarg cap de setmana d'abril i, com sempre diem, salut i família!